que la nit s'ha fet més llarga. Ara que s'obren les paraules. Som un grup social, som un grup actiu, estar presents a tot el que és actes rellevants de la societat. Ara que el vent bufa tan fort, ara que el vent bufa tan fort. Fora fa fred, dintre calor, ha arribat el temps de la pau, de la mort, de compartir la clau que obre el teu cor, de fer la vista enrere, somriure per tot el que hem aconseguit i que anem a complir. És temps d'agrair, ha viscut els amics, és temps de plorar d'alegria, d'emoció, de sospirar content per tots els records, perquè ja no hi són, pels que estem i els que vindran. Alça la copa, que anem a brindar, pels que ja no hi són, pels que estem i els que vindran. Tu alça la copa, que anem a brindar.